Pisos com aquest ja no es podran construir. La mida és de 35 metres quadrats. El govern de la Generalitat aprova avui un decret que amplia de 30 a 40 metres quadrats la superfície mínima dels pisos de nova construcció. A més, el decret d'habitabilitat potencia els habitatges més accessibles per a les persones amb mobilitat reduïda. Si els constructors no compleixen aquestes condicions, no obtindran la cèdula d'habitabilitat. També hi haurà un llindar màxim d'ocupació, és a dir, un nombre màxim d'inquilins en funció de la mida del pis. Si l'habitatge és de 40 metres quadrats, hi podran viure fins a 4 persones. D'aquesta manera, es vol dignificar el nou parc residencial i evitar la sobreocupació, dos punts claus de la llei pel dret a l'habitatge.